va plegar quan en el departament de història de la medicina, una de les branques de la història, encara que pareixca un poc curiós, és la folk medicina o l'estudi de la medicina popular, l'etnomedicina, medicina tradicional, etc. I en els anys, a finals dels anys 80 i els anys 90, el professor López Piñero me va encarregar a mi que portara el seminari d'aquesta matèria. I utilitzaven sobretot els estudiants, els treballs dels estudiants, perquè anaren replegant des del punt de vista etnogràfic informació sobre la medicina popular valenciana. Jo crec que de gràcia per aquest motiu que vaig conèixer a Joan. Però ell va, no me'n recordo ja perquè la veritat és que l'edat, però allà pels anys, primer va fer el tercer cicle, volia fer el doctorat i llavors hi havia que fer els, no ja els cursos, sinó ja la següent modificació, que hi va fer els cursos. I després ell volia fer la tesis, clar, d'etnomedicina, etnobotànica, i va provar diferents llocs, però sobretot botànica, no? Li anaven donant llargues, llargues, i al final va vindre a plantejar seriosament el tema de la tesi. Clar, el tema de la tesi, jo ja coneixia la seva obra, és que la tesi, així hi ha més d'una tesi, així hi ha dos, tres tesis, no? I ahir jo sabia que tenia que lluitar en un aspecte, que era el món acadèmic. El món acadèmic i el món de Joan Pellicer eren dos mons contraposats, no? Ell era la llibertat total, el disfrutar del temps, tindre tot el temps disponible, i el món acadèmic és un món molt burocràtic, en una disciplina per a tots els treballs de tipus acadèmic, etc, etc, que ha anat creixent a poc a poc. I burocràcia i el caràcter de Joan Pellicer són coses que no es duien bé. I pràcticament el meu treball fou el disciplinar-lo en el tema de fer un treball acadèmic, una tesi, en el que és el plantejament científic, la introducció, les hipòtesis, etc., i ajudar-li a retallar, fonamentalment, no? Ahir també ens vam trobar en un problema que tampoc era massa amic de les noves tecnologies, no? I clar, parlar de base de dades, parlar de fulls de càlcul, etc., etc., també era un altre inconvenient que vam tindre. Però al final ho van aconseguir, que jo pensava que allò s'allargaria, però al final van tancar la tesis, i jo crec que este matí l'estava jo mirant, no? I més de 1.200 pàgines, i dic, bueno, això és un treball. Però clar, això era una part de tot el material que ell tenia. Però jo crec que està bé que deixar en el món acadèmic una tesi d'una persona que no està acostumada al món, a la disciplina acadèmica, no? que està ple de gent rampidora, de problemes, de competències, etc, etc. Ell volia també, per un altre costat, entrar en la universitat, no? Ensenyar, perquè jo crec que una de les coses que feia molt bé era la divulgació, no? El problema és que, clar, la universitat, no, per a poder aplegar, donar classes, etc., pues tens que fer un recorregut molt llarg, no? I tens que complir tota una sèrie de requisits, etc., etc., un de les quals era la tesis doctoral, no? I després també el comprendre que la idea de professor associat, per exemple, que li haver anat molt bé a ell, no? Però és una figura que està corrompuda des del primer moment. O sigui, el professor associat, en principi, és una persona excel·lent en un tema determinat, que domina un tema determinat, i que ajude a la resta de professors de la universitat, mostre els aspectes d'excel·lència, no? Però en què s'ha convertit? Doncs és un professor que no costa pràcticament diners, etc. No? I bé, la veritat és que es van moure en aquests aspectes després de la tesi doctoral, l'haverem vist, perquè ell tenia ganes de fer, diguéssim, creuar l'Atlàntic, nosaltres teníem relacions sobretot en Mèxic, en l'Institut d'Estudis Antropològics, en el Museu d'Etnologia o d'Antropologia que està en Mèxic, etc. I haverem pogut aconseguir alguna cosa, no? El problema és que va faltar molt pront, no? Diguéssim, al poc de temps de fer la tesi doctoral, pràcticament, no? Perquè això són coses que es plantegen o es planegen a llarg termini o a mitjà termini, no?
Això fou la relació. Després vam participar en gent de Gandia i altres coses, doncs, per exemple, en jornades sobre l'enfit i sobre altres coses de medicina popular. I sobretot era una persona en la que la veia xerrar, no? Per exemple, menjar, sopar i xerrar, no? Que era una persona en aquest aspecte de les que ja no queden, de les que ja, no, quan va a sopar o el que sigui, sempre hi ha alguna idea darrere, alguna intenció, no? Aquestes coses, diguéssim, aquest tipus de persones s'acaben, almenys el que a mi, al meu parer, no?